Pascal Comelada és un artista polifacètic i autèntic, únic. És polifacètic perquè treballa en diferents àmbits. L'àmbit de la música és l'àmbit més conegut, però també dins l'àmbit de la pintura o de l'escriptura ha desenvolupat un estil propi, únic, i a més connectat amb el que és la seva ideologia, la seva metodologia de treballar la música. Hi ha una unitat en tot, que és el sentit de l'humor, no? Desacralitzar tot allò que fa amb una visió crítica i àcida i amb més adjectius que sempre se repeteixen, com una mirada cap a la infantesa, la nostàlgia d'un temps que ja ha passat. Bé, Pascal Comelada és un referent actual perquè és viu i està en moviment i va creant i no aturat. Però sí que crec que la seva forma de treballar i la seva forma de relacionar-se amb l'art i un poc el seu punt de vista és molt de final del segle XX, no? I sobretot la seva forma de treballar, tota aquesta idea de l'autoproducció, del do-it-yourself, de treballar el que tens a mà i no preocupar-te tant per l'eina digital o de tenir aquest filtre. És més d'una època que tecnològicament era un poc més pobra, però que creativament se desenvolupava amb el que tenia a l'abast. I això és una cosa que jo personalment enyor bastant. No? Crec que hem caigut dins una dictadura tecnològica on has de tenir la darrera càmera, el darrer software i tot això, i hem perdut un poc aquesta llibertat que ens donava la pobresa tècnica. La relació de Pascal Comelada amb Barcelona és curiosa, perquè mentre que hi ha un moment on està acabant la dictadura i molts de músics catalans fan la fugida cap a Perpinyà, ell fa el viatge invers, no? Va de Perpinyà a Barcelona, cercant precisament un poc aquestes arrels culturals seves i aquest motor que bullia a Barcelona dins l'ambient underground de l'època, no? L'obra de Pascal està completament imbuïda i relacionada amb Barcelona. No sé, hi ha moltes cançons que fan referència a la ciutat i a espais de la ciutat, no? Crec que Barcelona està dins la música de Pascal, i quan jo vaig per Barcelona sento la música de Pascal en molts dels seus racons.